Benvinguts al Minut de la Terra. Aquesta és una hiena tacada. A mi m'encanten, però segurament no sigui el vostre animal preferit. Tot i que normalment als humans ens agraden els animals que són macos i peludets, les hienes les solem posar al sac de les serps, les taràntules, les mofetes o les vespes. Com les serps i les aranyes, les hienes sovint s'han vilificat. I parlo de molt abans que Disney. Aristòtil ja en deia el nom del porc fa milers d'anys. Els erudits medievals les despreciaven de forma escrita i il·lustrada. I Hemingway els va dedicar fins i tot un llarg text d'odi. I no només al món occidental. A la gent que viu enmig de les hienes de veritat tampoc els acostumen a encantar. A Tanzània, per exemple, la tradició diu que les bruixes cavalquen hienes, i els Beng, de Costa d'Ivori, expliquen històries de com després de que una hiena fes caca en un poble, va fugir tothom, ja que la seva caca blanca era presagi de mort. Per què no poden ni fer les seves necessitats sense que sigui un drama? En part, és un cercle viciós, on una representació negativa porta a la següent. Però tota aquesta negativitat deu venir d'algun lloc, no? És veritat que les hienes ens poden atacar, però com ho fan els tigres o elefants i molts altres animals que ens encanten. Així és que aquest no serà el motiu. Potser pel seu físic? Vull dir, aviam, a mi em semblen una monada, o una hienada, en aquest cas. Però hi ha gent a qui els semblen rares. La cresta despentinada, unes proporcions estranyes, pèl facial extravagant i sí, una caca estranyament blanca. I els investigadors han descobert que una cosa que ens desagrada dels animals són els trets que en un humà semblarien malalt, vell o senzillament lleig. Però tot i que no guanyarien un concurs de bellesa, tampoc n'hi ha per tant com per tractar-los de malvats. Un altre problema que tenen les hienes, per ser populars, és que, tal com les mirem físicament des de la perspectiva humana, també ho fem amb el seu comportament. I si resulta que si, no sé, rosega carn podrida o apareix a través d'un pseudopenis de 18 centímetres, ja ens sembla un comportament indigne. I automàticament fa que no ens caiguin gaire bé. I si no, mira com vilifiquem els comportaments especials de les serps, els ratpenats, les rates o altres animals que vilifiquem. Òbviament, les estratègies escollides per les hienes, rates, ratpenats o serps, no les fa malvades per si mateix. Tan sols han evolucionat de forma diferent a com ho hem fet nosaltres. I de fet, diria inclús que els seus trets els fan especials, d'una forma ben interessant. No pretenc que ara us enamoreu de les hienes, però el que és ben cert és que el fet de despreciar tota una espècie sencera en funció de com nosaltres veiem el món de forma limitada parla més malament de nosaltres que d'elles. Així que prou de crítiques, que ja n'ha prou de posar-nos amb elles. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.